Pedial, alimentació Horeca. Pedial, alimentació per hostaleria, restauració i càtering. Ens dediquem al subministrament d'alimentació pel sector de les col·lectivitats, cobrint completament les necessitats del canal Horeca. Conserves, pastes, culinaris, làctics, arrossos, salses, olis. Pedial, al costat d'Aula Taronja. Proquipsa, productes químics del Bages, és una empresa amb més de 20 anys d'experiència en el sector de la fabricació de detergents d'ús industrial, destinats a hostaleria, restauració i col·lectivitats. La nostra dedicació i professionalitat ens porta a oferir productes d'alta qualitat, estudiats, formulats i adequats a cadascuna de les seves necessitats. Proquipsa, productes químics del Bages, t'ofereix Aula Taronja. ICL patrocina aquest espai. Els alumnes de segon d'ESO del Col·legi Sant Miquel de Vic han pogut viure l'experiència de ser periodistes per un dia, participar en una roda de premsa i saber com es fa un programa de televisió. En primer lloc, van gaudir d'una xerrada de la directora general i periodista de Canal Taronja, Pilar Gonyi, que els va introduir al món del periodisme i els mitjans de comunicació. Aquest any, i com a novetat, l'Aula Taronja a Sant Miquel s'ha internacionalitzat perquè ha comptat amb la presència d'un grup d'estudiants de secundària d'Alemanya en el primer programa. Què és la comunicació? Què és la comunicació? Què és comunicar-se? Algú m'ho sap dir? Què és comunicar-se? Informar una persona sobre el que està passant? Sí, però comunicar-se comuniquem tothom, eh? Comuniquen els animals, comuniquen les plantes, comuniquem nosaltres, a vegades sense parlar, a vegades esteu a casa i us enfadeu, doneu un portasso i els pares ja saben que esteu enfadats i no heu pas parlat, eh? No heu dit res. Comunicació és quan, moltes vegades sense parlar, moltes vegades amb gestos, moltes vegades amb accions. Per exemple, hi ha una assignatura, si algú vol ser periodista d'aquí? Bueno, doncs hi ha una assignatura, si fas periodisme, que es diu comunicació de masses. La comunicació de masses vol dir el que fa molta gent en un moment determinat sense dir-s'ho. Per exemple, estem al camp del Barça i marca un gol al Messi. La gent s'aixeca i aplaudeix. A ningú li diuen, escolta, quan faci un gol, aixeca't i aplaudeix. No, és una cosa que surt al moment espontània, això seria comunicació de masses. Per tant, moltes vegades sense, majoria de vegades, sense parlar, l'altra persona o l'altre animal o la planta saben què hem de fer. Això seria, a grosso modo, la comunicació. Per tant, partim de la base de que tothom som comunicadors. I partim de la base, i a veure si algú em sap dir per què, que ara us explico una cosa que fa uns anys, vull dir, l'Isabel m'ha escoltat totes les xerrades, abans no ho explicava i ara ho he d'explicar. Tothom som periodistes. Per què és un periodista? El que tu has dit, la persona que informa sobre un fet, sobre el que ha passat, que alguns de vosaltres ja heu fet ja ho heu fet, no?, d'escriure una notícia, ja sigui fictícia, bueno, ja ho heu fet, molt bé. Doncs per què ara, avui en dia, tots sou periodistes? No em digueu pel que heu fet a classe, que això no val. Per què tothom és periodista avui en dia? I tothom informa a tothom. Més entusiasme, una mica més entusiasme. Ningú sap? Per què tothom són periodistes? Per què? Tothom es comunica, exacte. I com es comunica tothom? Per RAC. Ah, parlant. No. Jo t'he dit que tu ets capaç ara mateix, si vols, d'informar, o sigui, de fer de periodista a gent que potser ni coneixes. Perquè sóc tu periodista, per què? Per què? Tots ho feu, eh? Tu també. Amb les xarxes socials. Exacte, amb les xarxes socials. A través de les xarxes socials és la manera en què tothom ens comuniquem. Per tant, si vosaltres fa 4 dies veu anar al carnaval de Torelló o d'allà on sigui, què passa? Us veu disfressar, us veu fer una foto, un selfie i la veu penjar a Facebook, per exemple, o la veu penjar a Instagram. Ja esteu fent de periodistes. Això, aquesta és la feina del periodista, informar. Per tant,
Si fa uns quants anys els únics que informàvem a través del gran públic érem els periodistes, a través de la ràdio, la tele i la premsa, avui en dia no. Avui en dia tothom informa, tothom explica coses, tothom diu el que li passa o el que li ve de gust, o he aprovat l'examen, m'ha anat molt bé, per exemple. Això ho envieu i teniu molts amics. Doncs potser els amics que van a la classe B en lloc de la classe A, l'endemà tenen l'examen, diuen, ostres, doncs potser a mi també m'anirà bé, i us contestaran, perquè a sobre hi ha interacció. O sigui, no és allò que tu dius, informes i ja està. No, a sobre hi ha interacció. Abans això només ho teníem els mitjans de comunicació, la ràdio, la tele i la premsa. La ràdio ho teníem a través de trucades telefòniques amb els oients, la televisió també, i la premsa a través de cartes i articles que feien els lectors del diari. Els estudiants del projecte Aula Taronja a Sant Miquel de Vic van rebre la visita de diferents convidats que els ha aportat conèixer experiències professionals o d'estudi de primera mà que de ben segur els servirà de cara al futur. La primera persona que va visitar l'aula va ser l'actriu Ivet Callís, exalumna del centre. La Ivet va captivar els nois i noies, explicant els seus primers rodatges, les seves primeres experiències en el món teatral, com va compaginar treballar i estudiar, així com la importància de comptar amb el suport de la família. Jo vaig estudiar aquí al Sant Miquel, vaig decidir fer l'humanístic, sabia que em volia dedicar a alguna cosa relacionat amb la comunicació. No sabia ben bé què, tampoc. No, jo no sóc la típica que diu «Ah, no, és que jo des de petita ja feia pastorets i m'encantava el teatre i vaig decidir estudiar teatre». No. No va ser així en el meu cas. Jo vaig dir, bueno, doncs, m'agrada la comunicació, m'agrada el contacte amb la gent, per tant, estudiaré alguna cosa relacionat amb comunicació. I vaig acabar el segon de batxillerat, que vaig fer l'humanístic, i aquí abans, ara no ho sé, però abans teníem una assignatura que es deia Ciències de la Informació, que era una assignatura que la feia en el seu moment la Vanessa, i era una assignatura doncs, que anàvem a fer rodatges, anàvem a gravar amb espots, anàvem nosaltres a gravar rodes de premsa, venia un convidat o algú il·lustre aquí a Vic i anàvem nosaltres al Museu Episcopal i ho gravàvem. I llavors, doncs, a partir d'aquí, em va començar a agradar això, no? Però des de darrere les càmeres. I en cap moment sabia que volia ser actriu. Llavors, en uns d'aquests rodatges va haver-hi la possibilitat de jo ficar-me davant. Faltava gent, no, però tu, Ivet, tu que ets molt... Tu que ja en saps d'aquestes coses, ja en saps d'aquestes coses. Jo pensava, ja en sé, eh? Bueno, m'hi fico i m'hi vaig ficar. I així va anar passant coses d'aquestes, no? També tenia un amic, jo sóc de Ceba, i tenia un amic que en aquell moment estudiava cine i em va dir, mira, Ivet, tinc un treball de la universitat, jo feia, doncs, quart o primer de batxillerat. Tinc un treball a la universitat que necessito fer un càsting perquè vull rodar un curtmetratge i necessito actrius. I jo li vaig dir, bueno, doncs, em presento un càsting, però sense cap intenció de voler-me dedicar a això. Em vaig presentar al càsting, em van agafar i llavors vaig rodar el meu primer curt com a actriu. I l'experiència, vaig dir, ostres, doncs, m'ha agradat. Després d'això, vaig acabar el batxillerat, anava rodant cosetes així petites, tal, i me'n vaig anar a la universitat. I vaig dir, ostres, ara què estudio? No tenia res clar, no sabia... Sabia que havia d'anar per aquest àmbit, però tampoc sabia ben bé què. I vaig dir, bueno, publicitat i relacions públiques. Però per les relacions públiques més que per la publicitat. Vaig pensar, relacions públiques, xerrar amb la gent... Ja t'agrada això, Ivet. I m'hi vaig ficar. Què passa? Publicitat i relacions públiques no és... tracte amb la gent, o no és el que jo m'esperava en aquell moment, i de cop em vaig trobar en una classe estudiant mercats, estudiant diners, estudiant valors, estudiant com poder vendre una cosa a algú sense que se n'adongui que li estàs venent, i jo pensava, ui, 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 no, crec que això no és el meu. Però bueno, però estava estudiant i llavors va sortir l'oportunitat d'entrar en una escola de teatre a Girona. Vaig estudiar a Girona. I allà, doncs, vaig dir, vale, provem-ho. Què em passava? Al matí estava estudiant publicitat, mercats, valors, no sé què, i a la tarda estava estudiant emocions, música, creativitat, cridar, plorar, riure... Pensava, clar, va haver-hi un moment que em petava el cap, de dir... No sé què estic fent, no sé què és el que vull fer. Però bueno, a tot això, doncs, anava fent coses de curtmetratges i anava avançant. Llavors, quan jo estava fent segon de carrera,
I vaig començar al Galliner, que és el centre de teatre, diguéssim. Allà vaig dir, ostres, doncs crec que el meu és el teatre i que potser amb la publicitat m'he equivocat. Estic disfrutant molt de la vida universitària. La Vanessa, en el seu moment, quan vam marxar d'aquí, ens va dir, aprofiteu la vida universitària, que és el millor que us passarà la vida. I va ser així, però em vaig equivocar de carrera. Llavors vaig començar a fer teatre i en el moment de començar a fer teatre doncs vaig dir que sí, que era el meu, que m'agradava molt, bueno, que amb allò sí que disfrutava i amb allò sí que m'ho passava bé. Llavors vaig estar al Galliner 4 anys i allà vaig decidir que sí, que era allò. Llavors va acabar el Galliner, vaig acabar la carrera, cosa que clar, jo a tercer de graduat més o menys els vaig dir als meus pares, mama, papa, ja sé què vull ser. Jo vull ser actriu. I els meus pares em van dir, tu, Ivet, estàs boja. Tu, i com vols ser actriu? Que actriu és molt difícil, que no trobaràs feina, que segurament hauràs de treballar d'una altra cosa, no deixis la carrera, sisplau, no la deixis, no la deixis. Però en aquell moment jo ho veia claríssim. I no va ser fins un dia que estava fent una obra a una sala de Girona, que és la Sala Planeta, que vaig fer una obra de teatre i llavors, quan vaig sortir de l'obra, ma mare em va mirar i em va dir, hòstia, Ivet, ara entenc per què vols fer teatre. I li vaig dir, ara m'ho recolzes? I em diu, sí, diu, perquè t'he vist tan feliç fent el que estaves fent que crec que sí que és el teu. Tot i que assegura que no treballa pel reconeixement, la Ivet ha rebut premis importants, com ara el de millor actriu a Romania per un curt titulat Nora, en el qual interpreta el paper d'una noia que és fruit d'una violació i cerca el seu pare, un dels papers més durs que li ha costat interpretar. Llavors aquest curt, clar, a més dels premis que estem rebent, ha sigut un aprenentatge brutal. Perquè això sí que jo agraeixo molt a la meva feina, que és que cada dia et fiques a la pell d'algú diferent a tu, que segurament no en tens ni idea de que hi ha situacions a la vida o de que hi ha gent que té situacions molt concretes i que quan t'hi fiques, les estudies o has de fer un paper d'això, doncs dius, ostres, pues això existeix. No? Una vegada vaig fer una cosa d'una persona que era sexual. Doncs clar, jo vaig dir, ostres, vale, vaig a buscar informació, vaig a parlar amb gent per crear un personatge. I tot això, o sigui, tot aquest aprenentatge me l'emporto jo com a Ivet de dir, ostres, doncs ara sé què pateixen aquestes persones. I com aquestes mil situacions, i això és molt guai. Això és Nora, llavors també per quasi bé sort de la vida i suposo per haver anat treballant sempre, em van trucar una vegada i em van dir, tu Ivet, tu fas musicals? I jo vaig dir, musicals? I dic, no, dic, jo canto amb la guitarra, però amb els meus amics, al bosc, a casa, hi-hi, ha-ha, canto a la dutxa, però no faig musicals. I em van dir, mira, és que hem vist coses teves, tal, ens has agradat i volíem audicionar-te per fer un musical. I vaig dir, bueno, doncs audicionem per fer un musical, som-hi. Perquè això sí, no he dit mai que no a res. És a dir, saps fer musicals? No, però ho puc intentar. Saps fer no sé què? No, però ho puc intentar. I llavors em van audicionar per aquest musical, vaig estar fent moltes classes de cant perquè no havia cantat mai jo professionalment, vaig fer classes de cant i vaig fer el musical. I llavors amb aquest musical vam començar al setembre i hem estat fins ara, fa res que he tornat, doncs fent gira per Espanya. I clar, també una experiència super, super guai. De poder anar amunt i avall, a motels, arribes, actues, coses que jo sempre havia fet de, ostres, faig una obra de teatre, mama, sisplau, porta les teves amigues perquè és que no omplim, o veniu, ja sé que l'heu vist, però torneu a venir. Així, clar, arriba un moment que la gent del teu voltant diu, Ivet, he vist aquesta obra 5 cops, i ja ho fas bé, ja t'estimem molt, però no. I clar, amb això m'he trobat que com que era ja una empresa feta, una companyia ja feta, et despreocupes de tot això i això és molt guai, perquè et centres en actuar. Això és una mica la meva experiència a grans trets. Com en una roda de premsa de debò, va arribar el torn de les preguntes, que va resultar ser molt interessant. Hola, em dic Arnau Compte, faig segon de l'ESO i bueno, la meva pregunta és el que et va dir la teva professora, la Marta, que si algun dia vas estar en atur, algunes setmanes, et va passar en realitat? Doncs sí,
La veritat és que sí, clar, hi ha mesos que treballes moltíssim i hi ha mesos que no treballes res. I llavors dius, ostres, et desanimes, et... Dius, és que potser jo no serveixo per això. Clar, també, en el cas de les actrius i els actors, treballem molt amb la nostra imatge, treballem molt de cara a la gent i amb l'aprovació de la gent. Llavors, a vegades, quan no et truquen, o quan dius, és que ara porto això un mes sense treballar, hauré de començar a cobrar l'atur, dius, és que potser no sóc prou bona, és que potser no ho faig bé, és que potser m'hauria de tallar el cabell per no sé què, és que, saps? I t'entren molts dubtes i moltes coses que al final no és res més que potser no hi ha ara mateix una producció a la que encaixis o ara mateix necessites un temps per formar-te en una altra cosa. Però sí, entren, hi ha molts moments que et desanimes, que dius, per què no volia ser una altra cosa jo? Hola, em dic Ariana i faig segon d'ESO, i una mica relacionada amb la pregunta de l'Arnau, en aquell moment en què no sabies si dedicar-te a ser actriu o no, bé, com t'ho vas fer per al final decidir que ho voldria ser? Jo, és que jo crec que quan trobes el què et vols dedicar, ho notes. En el meu cas, jo no em veia dedicant-me a cap altra cosa que no fos això. Bàsicament perquè havia trobat el que em feia feliç de feina. O sigui, jo me'n vaig a treballar i a mi m'encanta anar a treballar. I jo veia, per exemple, gent del meu voltant que deia, demà és dilluns, quina mandra anar a treballar. I jo pensava, que sigui dilluns, que jo vull anar a actuar, o que sigui dimecres. Les funcions normalment són de dimecres a diumenge. I tenia una mica això, no? I quan em desanimava i llavors tornava a treballar, deia, val, és que això que estic treballant em val per tots els desànims, perquè m'aporta tant el que estic fent que ja em puc anar desanimant, que treballes una miqueta, que et tornen a carregar les piles, i jo vaig decidir, o sigui, jo ja us ho he explicat, jo vaig decidir ser actriu una mica a passets petits, no ho tenia clar al principi, però arriba un moment, suposo, que dius, no, és que això m'està fent molt feliç. Em dic Carlota Castells i faig segon d'ESO. Llavors has dit que tu havies actuat amb un públic o amb una càmera. Què prefereixes tu? Teatre o cine? O teatre o... Aquesta pregunta sempre surt i crec que ho demana molta gent. En el meu cas, crec que es depèn de la temporada. És a dir, hi ha temporades que tinc moltes ganes de fer teatre, perquè el teatre et dona això de viure... És a dir, tu en un teatre comences amb una història, no? El teu personatge té una història i té tot un recorregut. I quan s'acaba la funció, s'acaba la història. I es queda allà, és efímer, és directe, és present, és, no pots repetir. I això crida molt l'atenció i és molt xulo de viure-ho. Però per altra banda, quan portes temps fent teatre, jo ara, per exemple, no, que he fet molt musical infantil, doncs ara tinc moltes ganes de rodar coses més audiovisuals. O sigui, jo crec que és un mix de tot. Hi ha gent que et dirà no, hi ha gent que diu no, només vull fer teatre. O és que a mi faig... Hi ha molta gent que diu jo faig tele pels diners, però a mi el que m'agrada és fer teatre. Això... A mi m'agrada tot. I ojalà que sortissin més coses i pogués fer moltes més coses. Una cosa, quant temps portes sent actriu? Exactament. Sent actriu, si comptem des de... Clar, aquí entra una mica el dilema de quan un és actor o actriu. Des del primer dia que va rodar alguna cosa, des de que aquesta persona se sent actor o actriu, des de que ha fet una cosa professional, saps? Si comptem, per exemple, des del primer curt que vaig fer, doncs farà 7, 8, 9 anys. Si comptem des de que vaig fer una cosa professional, doncs potser em farà 4. Si comptem des de que em sento actriu, potser fa 3 mesos. És depèn. O sigui, jo crec, si jo t'hagués de donar una resposta, jo diria que et sents actor o actriu quan tu dius, vale, accepto que això és la meva feina i no em fa vergonya dir hola, sóc la Ivet i sóc actriu. No, hola, sóc la Ivet i, bueno, faig coses de teatre, però, bueno, també estic treballant a no sé on, però, bueno, també... No, sóc la Ivet i sóc actriu. I per mi, aquest moment és en el que em vaig sentir actriu. I potser això no fa gaire. No fa gaire. Quan tens la seguretat, tu també,
de que estàs al lloc on has d'estar i fent el que has de fer. És a dir, quan jo vaig dir, pues sí, pues soc la Ivette i soc actriu, va ser quan jo també tenia la confiança en mi mateixa, la seguretat en mi mateixa, de que les coses estaven anant bé. Perquè, com us he dit, és una cosa tan de portes cap enfora i tan que et jutja tant la gent, de bones maneres, sense anar a males, però la gent opina molt sobre tu, la gent et valora molt, llavors, quan tu estàs convençut de que ho estàs fent bé i que estan sortint coses i que estàs content i feliç amb el que estàs fent, per mi aquest moment va ser quan vaig començar a ser actriu. Hola, em dic Claudia Brown i faig segon d'ESO. A part de la Marta, hi va haver algú més que et va ajudar a anar endavant? A part de la Marta, és que jo crec que des dels primers profes que vaig tenir aquí al Sant Miquel, fins a tothom que m'he anat trobant al llarg del camí, tothom m'ha ensenyat coses i tothom m'ha ajudat a tirar endavant. Els meus pares, la gent amb la que he viscut. Vaig tenir la sort de tenir unes companyes de pis que alhora eren companyes d'universitat, que també van veure que el teatre era el meu i m'ajudaven un pilot amb el tema universitat. Llavors, jo crec que tothom que m'he anat trobant, m'ha anat donant, a vegades hi ha gent que et deixa anar frases que dius, oh, me l'apunto, perquè és una frase que a mi això, quan no estic bé o quan no em vagin bé les coses, o quan em vagin molt bé, la vull recordar. O sigui, jo crec que tothom que et trobes t'ensenya coses. I jo tinc molta gent i recordo la de la Marta perquè és una que l'he utilitzat i que em va quedar molt gravada, però moltíssimes. O sigui, ara per vosaltres, o sigui, us semblarà una tonteria, però a mi venir aquí al Sant Miquel un dia a veure com havien fet unes obres i trobar-me els profes i dir, ostres, Ivet, que guai, que bé que estiguis fent teatre, que guai que hagis guanyat premis. Clar, això, vulguis o no, et carrega les piles, et carrega l'energia i dius, fu, que guai. Em dic Paola Alonso, faig segon d'ESO, i la meva pregunta és si hi ha hagut algun personatge que... Quin ha sigut el personatge que t'ha agradat més fer? Molts. N'hi ha molts que pateixes molt fent-los. Per exemple, Nora, que és un que surt al videobook, que estic com amenaçant en aquell senyor. Aquest és molt dur de fer, però alhora em va agradar molt. Un que li tinc molt carinyo, que encara l'estic fent, que aprofito per fer una mica de promo, estarem al Teatre de Gurb el dia 13 d'abril. Si algú vol venir, en parlem i fem una llista o fem alguna cosa. ¿Vale? Si algú volgués venir al Teatre de Gurb, a veure Camins tancats. I aquest, precisament, és un personatge que li tinc molt carinyo perquè el vaig agafar des del principi i ara ja porto un any fent-lo i he anat com avançant molt i trobant-li molts matisos, i és una dona que està embarassada i té un part a la presó. I és un monòleg, parla guerra civil i conflicte sirià, i aquest personatge, per exemple, a mi m'ha portat moltíssim com a Ivet, m'ha ensenyat molt. Jo vaig començar fent el personatge plorant, em passava l'obra plorant, i llavors anava trobant matisos, que a vegades no cal estar plorant a llàgrima viva per fer sentir o per fer patir. Llavors m'ha ensenyat moltíssim i, com deia abans, o sigui, jo potser havia estudiat aquí què volia dir els nens robats, què passava amb el conflicte sirià, però fins que no vaig fer aquest personatge no em vaig haver de ficar tan al fons de tot això que vaig poder entendre moltes coses sobre el que està passant ara a Síria. I això també em va agradar molt, poder-ho fer. Al final d'aquesta classe roda de premsa tan especial, l'Arnau Boada ens va valorar l'experiència. No, jo he trobat un bon mètode, però se m'ha fet una miqueta estrany tenir totes les càmeres aquí al voltant gravant-se, però bueno, jo trobo que és una bona manera que parlem més en públic i coses d'aquestes. Isabel Jordà, en nom dels professors, va valorar molt positivament el projecte Aula Taronja. Mira, nosaltres estem fent un projecte de periodisme al llarg de tot el segon de secundària i és un projecte que els hi fem com petits tastets de diferents gèneres, com cròniques, reportatges, fotoreportatges, entrevistes. Llavors, durant 3 o 4 dies, ells van elaborant en grup aquests gèneres periodístics, al final els pengen en un blog. Llavors, trobem molt interessant que, i aprofito des d'aquí agrair al Canal Taronja que ens ofereixi aquesta possibilitat de venir aquí a l'escola i de veritat fer de periodistes de manera real, com és el que han fet avui, perquè fins ara havien set periodistes d'aula,
En canvi, avui el fet de tenir convidats, el fet de poder-se preparar unes preguntes, el fet de poder interaccionar, doncs han fet de periodistes realment com nosaltres pensem que ha de ser. Llavors és una manera de tancar aquest projecte de manera rodona. I la veritat és que ens sentim molt satisfets, molt contents de com ha anat i esperem poder-hi tornar. De ben segur que tornarem a Sant Miquel, on, com sempre, ens han rebut amb els braços oberts. Qui sap si d'aquesta colla de joves sorgirà una bona fornada de periodistes. Tornem la setmana que ve amb un altre convidat molt interessant al Col·legi Sant Miquel de Vic. ICL ha patrocinat aquest espai. Proquipsa, Productes Químics del Bages, és una empresa amb més de 20 anys d'experiència en el sector de la fabricació de detergents d'ús industrial, destinats a hostaleria, restauració i col·lectivitats. La nostra dedicació i professionalitat ens porta a oferir productes d'alta qualitat, estudiats, formulats i adequats a cadascuna de les seves necessitats. Proquipsa, Productes Químics del Bages, t'ofereix Aula Taronja. Pedial, alimentació Oreca. Pedial, alimentació per hostaleria, restauració i càtering. Ens dediquem al subministrament d'alimentació pel sector de les col·lectivitats, cobrint completament les necessitats del canal Oreca. Conserves, pastes, culinaris, làctics, arrossos, salses, olis. Pedial, al costat d'Aula Taronja.